tot i que, per exemple, vaig començar això amb el Josep Maria Prat, un company meu de Camprodon, i m'hagués agradat poder-ho continuar amb ell, també, i ho he parlat amb ell, és un avantatge que ell no pogués continuar, perquè viatjar sol, fer coses pel món sol, t'obre molt més al món, a la gent que vas coneixent i t'enriqueix molt més que si vas sempre amb el teu grupet d'amiguets, allà que tens tot controlat i estàs molt més segur i molt més còmode. Sí. Va ser una oportunitat i en aquest cas encertada, com dius tu. I ara que ens deia això de la gent, de les cues, fins i tot recordem un relat seu, convidem a la gent precisament que consulti el seu blog setcims.org, de fet. setcims.com, que és on va anar fent el relat. Explica vostè que baixaven i que hi havia un cert embús precisament en un punt difícil just de la baixada del cim. És veritat que hi ha cua a l'Everest? Això ho explicava aquell periodista nord-americà, Jon Krakauer, en aquell llibre La febre del cim. És exagerat el fenomen que està passant allà? Bueno, exagerat no seria la paraula. Jo crec que és normal que passi aquestes coses, perquè és una muntanya molt simbòlica, emblemàtica, que tothom vol fer, els que fan muntanya, els que fan determinades aventures. Jo crec que no és desmesurat. El que passa és que es concentra les 200 persones, per exemple, que estaven al camp base per intentar fer cim, que al final poder són la meitat els que ho poden fer, més o menys està entre el 30 i el 40% de gent que ho vol intentar i que realment fa cim, doncs clar, es concentren en 1 o 2 dies de tota la temporada pràcticament. Després aquell dia, clar, sí que hi ha uns passos que requereix passar un a un. No és impossible passar el Hillary Step per 4 llocs diferents. L'escaló Hillary, que està a 8.750 o 8.780 metres. No es pot passar per 5 llocs diferents, s'ha de passar per un lloc. És una pedra que s'ha de passar, que tens 2.000 metres per un costat i 2.500 per l'altre de caiguda. Evidentment ningú diu, me'n vaig a voltar per no sé on, no? I això sí que ho provoca. Nosaltres no vam viure aquesta experiència perquè per sort vam aprofitar una finestra, com tu molt bé has dit abans, una setmana, 10 dies abans, i va fer que en total aquell dia pugéssim al cim entre xerpes i tot unes 30 persones, calculem. És molt poc, o sigui que està bé i vam anar bastant àgils, no vam tenir cues. Tot i així, vam fer una mica de cua, però no per acumulació, no perquè estigués massa massificat aquell dia de cim, sinó perquè hi havia una part difícil, que vam coincidir amb un grup de 8 persones a davant que tenien dificultats, un per energia, l'altre estava mal aclimatat. Nosaltres mateixos vam tardar molt a baixar aquell tros perquè em portàvem amb molts problemes quasi d'edema cerebral. Un gran alpinista colombià, el triple de bo que jo no soc ni bo, perquè el triple de res és molt poc, però una persona realment expert, i ell va ser el que va tardar més, el vam haver d'ajudar entre 3 persones a baixar, a fer el ràpel aquell, i no perquè no en sapigués, però esclar, això endarrereix els que van a darrere. Això multiplicat per un dia de cim de molta gent, com va passar amb la febre el dia del 1986, el 15 de maig em sembla que va ser, que explicava molt bé en Jon Krakauer, pot ser un problema letal per molta gent, com va passar aquell dia. Hi ha gent que s'atreveix a fer-ho sense haver fet una bona aclimatació, sense condicions físiques. Ha vist gent d'aquesta? Sí, evidentment, mira, com passa tot, quan fas totes les activitats de resistència, hi ha gent molt professional, hi ha gent bona, que no són professionals ni fan grans marques, però ho fa bé, i sempre hi ha algun il·luminat que dius, què fas aquí, no? Però no és la norma, la gent es pensa ara que allà hi va la senyora que ho ha decidit 3 dies abans, i un que no ha fet mai munt. Això sí que hi ha casos d'aquests, i a vegades, malauradament, no vull parlar malament dels periodistes en absolut, però a vegades clar, només són notícies que fan coses molt especials o aquests casos destacats, esbojarrats que fan animalades, no? Ara hi ha pujat el noi més jove fa poc, el més jove. Que en sap, que és un nano que en sap, i és valent, i té actitud, i a més no, és un tio que té un cos, no és ben bé de 13 anys. Però bueno, sempre la gent busca límits. En aquest cas, per exemple, no és una persona que hagi fet mai muntanya, una persona que passa que poder no li tocaria fer aquest tipus de muntanyes a aquesta edat. Això és un altre debat. Però aquest tio té experiència, anava molt ben arropat, el seu pare, per xerpes, etc. Però sí que a vegades hi ha algun il·luminat. Però no és la norma. La gent que va allà, jo he vist, vull dir, jo, que més o menys faig coses, i últimament ja havia fet muntanya abans, sempre n'he anat fent, però aquest nivell més intens ho he fet sobretot els últims anys, estava, jo diria, per sota la mitjana, segur, de nivell tècnic i de nivell d'experiència que hi ha allà. Però en general la gent, i tothom qui va allà té mèrit, encara que l'ajudin una mica més o menys, que tampoc, allò que diuen, et pugen, aquí no hi ha ningú que el pugin, el que passa que el poden ajudar més o menys, o pots agafar oxigen des de molt avall, que té molt
molt menys mèrit, no? Tot i així, de veritat que a tothom que hagi pujat, d'una manera o altra, el respecto, perquè suposa molt esforç, suposa posar al límit les teves condicions, les que siguin, la teva capacitat, i a més suposa assumir uns riscos que jo crec que molt poca gent estaria disposat a assumir-los, i a més a tenir la moral i la motivació d'aguantar tant temps, perquè és una muntanya molt pesada, mentalment. 2 mesos fora de casa, en el seu cas, l'aclimatació... Condicions molt dures, incòmodes, menjar malament, etc. L'únic que hi vol anar tothom és per perdre 10 quilos. Això sí. Aquest projecte dels 7 cims l'ha portat a vostè per llocs molt diversos del món. Ha fet el Kilimanjaro, ha fet l'Elbrus, ha fet el Mont Vinson de l'Antàrtida, precisem perquè segurament és una muntanya molt poc coneguda, el McKinley d'Alaska, la piràmide de Carstens, la Concagua, en fi, totes aquestes muntanyes. Quina li ha agradat més? Quin paisatge l'ha impressionat més? Com les ha viscut una mica, doncs, cada una? Home, l'avantatge d'aquest projecte, el primer avantatge és que no és com fer 5-8 mils, que tots són bastant semblants, diguéssim, vas a la mateixa zona, al mateix tipus de muntanya, i és bastant repetitius. L'avantatge d'aquest projecte, tot i que el nivell, a nivell tècnic és molt diferent i d'un nivell més baix que fer 5-8 mils, que he posat a l'exemple, però l'avantatge és que és molt variat, et permet viatjar per tot el món, et permet conèixer cultures, paisatges, gent molt diversa, i és molt enriquidor, no? I és difícil triar una muntanya. Jo segurament, jo meditaria, a nivell de muntanya, com a muntanya, la que més m'ha agradat és el McKinley, perquè és molt pura, l'han preservat molt, allà no tens xerpes, no tens portejadors que et puguin ajudar, no tens estructures fixes a dintre la muntanya, tu has de portar tot per un mes, és molt selectiva només per les normes que hi ha, no? Perquè hi ha unes normes molt estrictes per poder-la fer, a més està molt neta, està molt cuidada, és un país civilitzat que l'ha gestionat bé, i hi ha les glaceres més maques del món, molt més maques que l'Himàlaia, és una muntanya molt interessant. Però esclar, per exemple, està a l'Antàrtida, la muntanya no era molt interessant, però està a l'Antàrtida, és un desert, a mi m'agraden molt els deserts, vaig descobrir un desert que segur que en el futur hi aniré a fer alguna cosa més, perquè és una ocasió que, a més, és molt cara anar a l'Antàrtida. Si no és amb un projecte així, que per sort tinc patrocinat i tot, anar allà a veure un desert, a fer una foto i marxar, tampoc no ho vius, no? A més, què hi vas a fer? A dir que ja has estat i prou. I després també, a part de l'Everest, evidentment, que serà una muntanya de referència a la meva vida, ja per el que suposa l'expedició en general, i també em quedaria molt amb la piràmide de Carstens. No per la muntanya en si, que és una escaladeta d'un dia interessant i divertida, però no especialment destacada, però pel trekking que va suposar estar a la selva, a més compartint, a part d'una incertesa i uns paisatges increïbles i molt durs, perquè és un entorn molt dur, tot el dia anàvem molls, humits, dels 6 que érem 3 van acabar a l'hospital amb infeccions de petites ferides que se'ls van agreujar, però compartir amb les tribus d'allà una convivència, a vegades tensa, a vegades carinyosa, però sempre productiva i molt de comunicació, va ser una experiència quasi autèntica, perquè avui en dia costa molt fer coses realment autèntiques. Ens pensem que fem aventures i cosetes, però al final però fem coses més o menys extremes, però una experiència gairebé pura o autèntica, o de les poques que he tingut, i poder les millors que he tingut de la vida és estar a la selva de Papua. Veiem, doncs, com totes aquestes experiències les explica i les viu d'una manera molt personal, les viu com una experiència enriquidora i que el fa créixer. A veure, quan vostè es planteja el projecte 7 cims, tampoc és allò de dir jo seré el primer, ni el primer de Catalunya, ja hi havia un altre alpinista que ho havia fet, per tant, vostè no va fer una mena de rècord Guinness aquí. El repte és més personal, és més que no pas de cara a la galeria, és a dir, jo, Albert Bosch, vull demostrar-me a mi mateix que puc fer això? Bueno, a mi mateix, i a la vegada jo crec també el que és maco, i això intento transmetre a través també de la web, que intento mantenir actives durant tot el... bueno, inclús fora de les expedicions i tot això, és que molts podem fer realitat els somnis que tenim, no? L'únic és tenir l'actitud de voler-los fer, vull dir, perquè si només pensar que vols fer coses però no portar-ho a un projecte i a la pràctica no es pot fer. O sigui, no només vull demostrar-m'ho a mi, sinó crec que molta gent pot fer més coses o posar-se límits o reptes o projectes més enllà del que la seva pròpia comoditat li sembla indicar.